Classes de llengua amb una dedicació concreta cap a l'escriptura correcta, matemàtiques, experiments de ciència o treballs en tallers específics com fer paper, preparar una futura exposició a través de l'art-teràpia o dur a terme activitats sensorials per millorar la relació amb l'entorn. Són algunes de les tasques quotidianes que avui en dia ofereix Integra, el conjunt de serveis centrat per a persones que necessiten una educació especial. Aquest 2018 l'entitat compleix 50 anys de vida, després que l'any 1967 es fes una crida a la societat garrotxina a totes les famílies interessades en disposar d'un servei d'aquestes característiques. El 68 va obrir la primera escola d'educació especial, però aquell centre ha crescut molt fins als diferents serveis que ofereixen en l'actualitat. Tenim el servei d'atenció precoç, que està situat al centre d'Olot, llavors l'escola d'educació especial, el taller ocupacional, el centre de dia, que aquests estan situats aquí a aquestes instal·lacions que estem avui, i llavors també tenim la residència de discapacitats, que està al centre d'Olot. A banda, també tenim un servei de lleure, que no té una seu física perquè les activitats de lleure es fan diguéssim, a la ciutat o allà on hi ha activitats per fer. Per celebrar el mig segle d'existència han preparat diverses activitats aquest 2018, que arrencaran durant el proper mes de març. Són activitats diverses, que, doncs, bueno, que són xerrades, també hi haurà una exposició de quadres que han fet els usuaris del taller ocupacional, hi ha també un reportatge que han fet els alumnes o que estan fent els alumnes de l'escola, i acabarem aquesta primera part de l'any amb una festa, podríem dir, popular, al centre de la ciutat, amb dinar i, bé, i una mica de música i de xerinola, perquè hi pugui participar tothom qui vulgui. Precisament, després de 50 anys, cal afrontar nous reptes de cara al futur, pensant en la millora del servei d'atenció a les persones. El més important és continuar oferint els serveis que fem amb la màxima qualitat possible, sempre pensant en les necessitats de les persones, aquest és el nostre repte primordial, però també ara comencem una etapa de repensar algunes coses i també d'intentar buscar solucions o donar resposta a problemes o situacions que potser en aquest moment a la comarca de la Garrotxa no estan resolts. Actualment a Integra hi treballen prop d'una norantena de professionals que donen atenció a mig miler de garrotxins i garrotxines.